Una nova temporada, 12 universitats, milers d'esportistes. Benvinguts al videoresum dels Campionats de Catalunya Universitaris 2025-2026. Enguany l'esport universitari ha viatjat per Catalunya. 14 municipis han acollit les competicions individuals de Balaguer a Vilafranca del Penedès i de la Molina del Tebre, i 4 municipis, Vic, Manresa, Manlleu i Taradell, han estat escenari dels esports d'equip. Vic, Vila Esportiva Universitària dels Campionats de Catalunya Universitaris 2026, ha estat el cor d'aquesta edició, coordinada per la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. El pavelló Osoneta, el pavelló Castell d'Emplanes, l'estadi Hipòlit Planàs i el camp municipal de rugbi han vestit la competició universitària. Manresa, Manlleu i Taradell han completat el mapa esportiu d'aquesta temporada. Les xifres parlen per si soles. 13.857 estudiants participants, 7.142 en categoria masculina, 6.715 en categoria femenina. Una comunitat universitària que any rere any creix, s'implica i dona tot el que té. La temporada 2025-26 ha aportat noves emocions. Els Campionats de Catalunya Universitaris individuals han incorporat el kàrting i han recuperat l'esquí alpí i el triatló. La Unirun ha superat per primera vegada els 7.000 participants. L'Uniclimb ha assolit els 200 escaladors. I el 6 de maig, Barcelona va acollir la Gimnastrada Universitària amb 213 participants. Vic acull el 17 de juny una competició internacional d'hoquei patins universitari. Una vegada més, l'esport universitari català obre les portes al món. Els Campionats de Catalunya Universitaris 2026 han estat molt més que esport. Han estat esforç i superació, inclusió i treball en equip. Han estat la demostració que la universitat catalana competeix, s'uneix i deixa empremta. Cada any més estudiants s'uneixen a viure una experiència única, on es forgen amistats inoblidables, es creen connexions que van més enllà de la pista i es creix com a persona fent allò que més agrada, esport. L'esport universitari català no s'atura. I tu, t'hi apuntes? Fins a la propera temporada!